benvingudes, benvinguts a Manteta ASMR. Comencem. Sí, visc en un poble on encara repiquen les campanes. Un moment ideal per tirar de la cadena. És el que hi ha. Passem al següent so, que és aigua.
Els sons d'aigua són uns dels meus preferits. Crec que és gairebé més relaxant fer els sons amb aigua que no pas escoltar-los, perquè és realment addictiu. Bé, anem a parar una estona dels sons d'aigua i ara passem al següent. Aquest és el llibre que m'estic llegint ara. La Celestina, de Fernando de Rojas. Ser un llibre escrit cap al segle XV, en el sentit de l'humor, és espectacular en aquest llibre i m'agrada moltíssim que em faci riure realment. La Celestina pot fer mandra quan toca llegir-la durant l'ESO, perquè en aquella època fa mandra tot, però realment és un dels millors llibres de la literatura universal i jo crec de l'espanyola també.
passem al darrer so que portava per avui, preparat, que és fusta. Aquesta figureta és un mussol que vaig comprar en un monestir d'una ciutat russa que es diu Suzdal. Aquesta cullera me la va fer un amic rus també, que els agrada molt treballar amb la fusta allà. I ara, l'obra mestra. Per que ho pugueu veure bé, és un dibuix tallat en fusta del meu gosset, que es deia Mac, però li dèiem Maquito.
això és tot. De moment ho deixem aquí. Ens veiem en el pròxim vídeo de Manteta ASMR.